avui fem un pas endavant amb aquest dret als subministraments bàsics, que es tracta no només de mediar no, i plantar cara a les pròpies companyies perquè facin la feina, sinó d'empoderar els ciutadans i els ciutadanes també perquè siguin conscients que de, de la seva factura energètica, depèn també de comportaments que ells facin, de millores en el seu habitatge o també de combatre algunes pràctiques abusives per part de les companyies.